Finalment hem pogut eixir de casa i ens ha pres un poc el solet, no? Bé, la comunicació d'avui és perquè ja vos vaig comentar com aniria al final de curs i que estàvem un poc esperant que com concretava Conselleria el que havíem de fer en les aules. Ara ja tenim, ja sabem algunes coses més i jo crec que comença el mes de maig i interessa que vosaltres també ho tingueu clar. L'ordre que ja ha publicat la Conselleria, que crec que la va publicar el dia 2, està al vostre abast, la podeu mirar, la podeu consultar. Jo senzillament intentaré concretar 4 cosetes que són, jo crec que fonamental per a tranquil·litzar-vos i també per a que seguim el període que queda, que és d'un mes pràcticament, seguim treballant amb la mateixa tranquil·litat i amb la mateixa, diguem-ne, amb el mateix bon resultat que fins ara, perquè realment vosaltres i jo, que hem hagut d'improvisar un poc què fèiem i com ho fèiem, bé, jo només puc estar molt contenta per els resultats que comencem esta nova fase i bé, ja sabem que no tornarem a l'institut i també sabem que finalment les classes s'acabaran el dia 16 de juny i començarem el curs que ve, començarem el dia 7 de setembre. I és important que tingueu clar que encara que acabarem un curs no estarà acabat del tot perquè una part de les coses que no hem fet les haurem de fer el curs que ve. Per tant, els 2 cursos van lligats. I no només el que farem, sinó quina nota vos posarem, com vos avaluarem i si passareu o no passareu de curs, que és el que més vos preocupa i el que més vos interessa, està relacionat en que enguany el curs no s'acaba com sempre. Com hem fet fins ara, seguirem reforçant i consolidant aprenentatges, que és el que diu l'ordre, i usant metodologies actives, que és bàsicament el que hem fet fins ara. Com avaluarem? Doncs ja sabeu que l'avaluació era i ara més, és una avaluació contínua, per tant, el pes de la primera i de la segona avaluació és un pes fonamental, que estarà ahí, i que serà bàsicament el que decidirà la vostra nota de final de curs. La primera, la segona i el complement, diguem-ne així, de la tercera. D'acord? Per tant, avaluació continuada, molt de pes en la primera i en la segona i un complement de la tercera avaluació. Important. Les notes, tant de la tercera avaluació com de l'avaluació final, seran numèriques, com sempre, de 1 a 10, de 1 a 10, però s'acompanyaran d'un informe individualitzat per a tot el món. Aquest informe promocionareu com a norma, però promoció no significa aprovat general ni aprovat de totes les assignatures. Podreu promocionar de curs, qui està en primer passarà a segon, qui està en primer de batxillerat passarà a segon de batxillerat, qui està en quart de l'ESO obtindrà la titulació, però a continuació ha de seguir estudiant o fent un primer de batxillerat o fent un cicle formatiu de grau mitjà. I aquests informes són els que ens ajudaran a concretar com començarem el curs en setembre. Per tant, és important que aprofiteu ara el temps al màxim perquè començarem en millors condicions. I heu de saber que també es podrà repetir. Serà una qüestió que s'haurà de xerrar de forma col·legiada, igual que la promoció entre totes les persones que vos han donat classe i que serà una qüestió molt extraordinària, no? Ja sé que esteu sentint moltes coses i res millor que anar al que diu l'ordre per a no marejar-vos. Es parla de la promoció com a norma, és a dir, que tot el món, és el que enteneu, suposa, passarà de curs. Però promoció no significa aprovat. Podreu passar de curs, però passareu de curs amb assignatures no superades.
Per tant, tot el que no fem ara ho haurem de fer el curs que ve. Per tant, ens interessa fer-ho ara i així comencem en millors condicions. No? Com s'obtindrà la nota de la tercera avaluació? Va? La nota de la tercera avaluació s'haurà de tindre en compte quina ha sigut l'actitud, l'interès i l'esforç durant aquest període no presencial i tenint en compte sempre les dificultats tècniques i, en fi, totes les dificultats amb què s'heu enfrontat i ens hem enfrontat. Per tant, aquest treball diari que esteu fent amb mi, més els que ara us proposaré, són fonamentals per a aconseguir una bona nota de la tercera avaluació, que no tinc el menor dubte que la major part de gent obtindrà. I com serà l'avaluació final? L'avaluació final hauran de tindre present els resultats de la primera i de la segona amb la millora de la tercera. En l'assignatura de valencià per a quart primer de batxillerat i de valencià i castellà per al primer de l'ESO no hem avançat en matèria, no hem avançat temari i estem treballant en la consolidació i el reforç d'aprenentatges. En literatura universal, bàsicament el mateix. Per tant, és fonamental per acabar este mes de maig que seguim en les rutines de treball i que no perdam l'hàbit d'estudi. No vos hem de perjudicar, no en absolut, però tampoc és qüestió d'afavorir a les persones que s'han despenjat del tot sense causes justificades. No? Per tant, vos recomano que seguiu igual, que seguiu contestant el bon dia i que seguiu fent els treballs a la marxa que estem fent-los. I per a les persones que s'han despenjat i volen reincorporar-se, encara queda tot el mes de maig, el curs no s'ha acabat i, per tant, sempre podem fer aquest esforç final per a que la nota final de valencià siga un aprovat. Cadascú, del 5 al 10, en la nota que hagi anat obtenint al llarg de la primera i la segona i ara en la tercera. No? Jo crec que hem treballat molt i que ara ens queda acabar i que estem provant vosaltres i jo noves maneres d'aprendre. El que vos plantejaré per acabar el curs van a ser 2 treballs amb la intenció que pugueu fer un treball en grup, ja veurem, i un treball individual. I després a la gent que és poquíssima, però que en quart i en primer de batxillerat ha suspès valencià, que és molt poca, algun treball de recuperació que s'hauria de lliurar en el mes de juny. En literatura universal, per no perdre els bons costums, acabarem el curs com el començarem, reflexionant sobre el cànon i anem a tornar a reprendre la revisió del cànon. Esta volta anem a fer un treball cronològic, ja veurem si aconsegueix aclarir-me en el timeline i si no ja veurem de muntar un power. Este treball serà un treball en grup, doncs faré un plantejament d'autores i autors seguint una línia cronològica i farem un poc el que ja farem a principi de curs. Serà un treball en grup, per això serà necessari saber qui s'incorpora i qui no s'incorpora al grup, perquè si no, no ho podrem fer. I després, en les lectures individuals, anem a reprendre les lectures d'autors de Grècia i de Roma que se'ns havien quedat i a partir d'aquestes lectures ja farem algun comentari breu. Són lectures molt breus que us facilitaré jo i ja mirarem com Xenofont parla de Sòcrates o Ovidi que parla de l'amor o Homer de l'amistat o Paladí que parla d'agricultura, que ara ens ha resultat un tema molt necessari. I si alguna persona té temps i ganes i sempre facilitant-li jo el text,
Mirarem de, ni que siga, fer una ullada a l'infern que va plantejar Dante. Cials, vos salude amb un bon dia, amb un vídeo que heu d'escoltar i mirar, i una resposta brevíssima amb un cert to d'humor, diguem-ne, que és doncs, l'única activitat que vos demane diàriament. I vos la seguiré demanant perquè per a mi aquest bon dia és el contacte amb el meu alumnat, que també és molt necessari i que enyore. No sé si us ho creureu, però és cert.